Arriba una nova edició de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. A Terrassa es celebrarà del 22 al 29 de setembre tot un conjunt d'activitats per tal de fomentar un transport més net, més segur i també més saludable. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament té obert 725 expedients sobre habitatges buits a la ciutat. L'objectiu és aconseguir que els pisos deshabitats, majoritàriament propietat d'entitats financeres, s'evitin davant la forta necessitat de moltes famílies. El MNACTEC dedica una exposició a la revista Ibèrica, editada per monjos jesuïtes. Durant 91 anys, la publicació va contribuir a difondre el coneixement científic i a documentar la revolució tecnològica del segle XX. El cicle Som Estiu ha registrat 12.500 assistents a les 40 activitats que s'han celebrat entre el 5 de juliol i el 13 de setembre. La xifra és lleugerament superior a la de l'any passat. La primera competició oficial de waterpolo, la Copa Catalunya, arrenca la setmana vinent pel Club Natació Terrassa, que ja coneix els seus rivals en quarts de final. Veurem què ha deparat el sorteig que s'ha fet aquest dijous a Mataró, en un bloc d'esports on també parlarem d'hoquei herba, rugbi i patinatge artístic. Aire net, fes el pas. Aquest és el lema de la Setmana de la Mobilitat Sostenible a Terrassa d'enguany. L'objectiu principal és ajudar a aconseguir una ciutat més neta i més agradable, tot plegat amb un conjunt d'activitats que arrencaran el proper 22 de setembre. Aire net, fes el pas. Amb aquest lema, Terrassa s'afegeix a la celebració de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura del 22 al 29 de setembre. Una vegada més, aquesta iniciativa pretén sensibilitzar la ciutadania sobre l'impacte ambiental del transport i proposar alternatives més segures i saludables que beneficien tant el planeta com la nostra salut. Amb aquest objectiu s'han organitzat tres activitats. La primera és l'entrega de diplomes de la primera edició d'un curs d'habilitació per la conducció de grups ciclistes. També es farà la campanya La seguretat dels teus fills no és cap joc i una pedalada popular de 8 quilòmetres el proper diumenge 22 de setembre. Jo penso que és important que l'Ajuntament faci aquest esforç de posar cada dia a l'abast del ciutadà alternatives de transport, però està a les nostres mans doncs, canviar els nostres propis hàbits, no? I una mica a mica doncs, anar sensibilitzant-nos tots plegats de que el nostre granet aportem tots junts, doncs fem una ciutat més agradable, més segura, més sostenible i més habitable per tothom. Des de l'Ajuntament s'explica que les accions de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura s'enmarquen en els objectius del Pacte d'Alcaldes, que lluita contra el canvi climàtic. En aquest sentit, destaquen accions dutes a terme, com el mapa continu del trànsit, el programa de promoció del transport urbà, Viatjo amb tu, la nova T blanca, la revisió del pla de mobilitat i el pla de promoció per l'ús de la bicicleta. De fet, és que desplaçar-se a peu, en bicicleta o bé en transport públic té molts beneficis, econòmics i també pel medi ambient. Un missatge que moltes escoles intenten aquests dies fer arribar als seus alumnes. Aquest és el cas de l'escola La Rosella a Viladecavalls. El 22 de desembre se celebra a nivell mundial el Dia sense cotxes. Les escoles aprofiten aquests dies per explicar als alumnes els beneficis de desplaçar-se a peu, en bicicleta i en transport públic i deixar el cotxe a casa. A l'escola Rosella de Viladecavalls ho han fet amb un vídeo educatiu d'un minut i mig que han elaborat els propis alumnes de 5è de primària amb l'ajuda dels professors. Aquell dia vam anar caminant a l'escola i gravaven com anaven caminant. Quan vam gravar la meva germana anant en el cotxe, avorrida, sense ningú allà, avorrida, anant a l'escola, i després vam gravar els nens que anaven caminant junts, parlant i divertint-se molt. Aquest vídeo forma part de l'educació que el centre vol transmetre als alumnes de la necessitat de respectar el medi ambient. La Rosella està catalogada com a escola verda, és a dir, que segueix un requisit d'estalvi energètic. A cada classe hi ha un ecodelegat. És una persona que pot avisar, apagueu la llum, vale? O teniu que portar embolcalls en vez de paper d'alumini, que portin embolcalls. I té una funció com per ajudar al medi ambient. I aleshores ajuda a ser escola verda. Viladecavalls, com a poble, ofereix més facilitats als estudiants a moure's en altres mitjans que no sigui el cotxe. Sí. Jo en aquest poble el que veig que és molt maco, que això no ho he vist en altres escoles, és l'aparcament de patinets i de monopatins i de bicicletes que hi ha a l'entrada. Però bueno, hi ha alguns que venen d'algun barri més allunyat i llavors sí que venen en cotxe, però n'hi ha molts que venen a peu, en patinet o en bicicleta també.
El vídeo de l'escola Rosella s'ha subtitulat en anglès, ja que ha estat presentat a un concurs a nivell europeu. Fes que sigui cada dia un dia sense cotxe. I l'alcalde de Terrassa ha visitat aquest dimecres la planta de mina d'aigües a Abrera. Jordi Ballart ha estat acompanyat de la tinent d'alcalde Carme Labòria i també de diferents directius de la companyia. En aquesta planta es fa el tractament d'aigües potables de la companyia terrassenca, una central on es capta i tracta l'aigua que surt per les aixetes de la nostra ciutat. Allà han pogut conèixer de primera mà com es potabilitza l'aigua del riu Llobregat i també com es desinfecta, i han vist com es condueix fins a Terrassa mitjançant un sistema de bombes per tal de salvar el desnivell des d'Abrera. Un sistema amb tres canonades que passen per Ullastrell i Viladecavalls. Aquesta visita també s'ofereix a escoles i a col·lectius que ho demanin prèviament. A Terrassa hi ha milers d'habitatges buits. La majoria pertanyen a bancs o a caixes d'estalvis. Uns pisos als que l'Ajuntament de la ciutat vol donar sortida. I per fer-ho es podria sancionar econòmicament aquestes entitats financeres. L'Ajuntament de Terrassa ha obert fins ara un total de 725 expedients disciplinaris pels habitatges buits existents a la ciutat. Pisos dels que són propietaris les entitats financeres. El procés es va encetar el mes de maig i en tots els casos, tots els expedients estan en tramitació. Fins a un 80% de tots els expedients oberts estan ara en procés d'al·legacions perquè els bancs ja han respost a l'Ajuntament donant els seus arguments. Ara, des dels serveis jurídics, s'estudiaran aquestes al·legacions per tal de determinar possibles sancions. El 20% de les entitats financeres requerides no ha respost. Per tant, l'objectiu final penso que és aconseguir que aquests pisos s'ocupin. Hi ha una forta necessitat en la nostra ciutat de famílies que necessiten habitatge i jo penso que l'objectiu final que ens hem de marcar és que aquests pisos s'ocupin i farem tot el possible doncs, perquè aquestes entitats financeres reaccionin i intentin doncs, trobar mecanismes possibles perquè aquests pisos tinguin la utilitat que han de tenir, que és que hi hagi gent vivint a dintre. Les sancions aplicables, d'acord amb el marc legal vigent, poden arribar fins a un màxim de 900.000 euros, segons els casos. Els diversos serveis municipals implicats han intensificat la seva coordinació per tenir una base de dades permanent actualitzada d'aquests habitatges i valorar-ne les sancions. Segons el consistori, les entitats bancàries són propietàries d'uns 5.000 pisos buits a Terrassa. Molts d'aquests immobles estan deshabitats des de fa més de 2 anys. Més coses. Martí Colomer serà el primer president d'honor de l'Institut Industrial. L'enginyer i empresari terrassenc va ser president de l'entitat de 2005 i fins al passat mes de juny. Nascut a Terrassa l'any 1930, Colomer també ha estat vicepresident de la CECOT. Aquest és el primer cop que es concedeix la presidència d'honor de l'Institut Industrial. Martí Colomer rebrà la distinció en un acte d'homenatge per la seva trajectòria i implicació. L'any 2009 ja va rebre la medalla de la ciutat. I els bombers de Terrassa han guanyat el concurs de rescat en accidents de trànsit. El certamen s'ha celebrat aquest dimarts i dimecres al circuit de Montmeló. L'equip terrassenc ha fet la millor maniobra complexa i la millor maniobra estàndard. A més, també han guanyat les classificacions de millor comandament i de millor atenció sanitària. Els nous campions de l'estat són Xavier Casas, com a comandament, el sanitari Albert Santamaria i els bombers Jordi Puyol, Jordi Vega, Ivan Bagan i Lluís Luengo. Amb la seva victòria, l'equip de Terrassa ha aconseguit plaça pel campionat mundial que es celebrarà a Florida, als Estats Units. I els parlem ara de la figura de Pere Puig. I és que després de prop de 40 anys al capdavant de l'Arxiu Històric de Terrassa ha decidit jubilar-se. Tota una vida custodiant i conservant la història de la nostra ciutat a través del seu fons documental.
El topònim de Terrassa s'hauria d'escriure amb E i C trencada, segons recull el llibre de privilegis concedits a la nostra vila del 1635. Es conserva a l'arxiu comarcal amb moltes altres curiositats. Des del pergamí eclesiàstic més antic de l'any 958, passant pel primer llibre del primer notari de Terrassa, Bertran Acòlit, i continuant pels fons personals d'Agustí Bartra, Ferran Canyameres, Anna Murià o Josep Soler i Palet, i arribant els llibres de comptabilitat d'empreses com Sala i Badrines o els plànols de les màquines que construïa l'AEG guardats en les caleixeres originals. Tota aquesta documentació ha estat custodiada i gestionada per Pere Puig i Ostrell, director de l'Arxiu Històric de Terrassa des del 74 i de l'Arxiu Comarcal des del 84. Ara s'ha jubilat. Ha viscut en primera persona el naixement de la ciència arxivística i de la normativa que la regula des dels anys 80 fins a l'actualitat. Va participar en la creació de l'Associació d'Arxivers i del Centre d'Estudis Històrics i va ajudar a elaborar la normativa de descripció arxivística de Catalunya, entre altres coses. Des del principi, però, la prioritat ha estat la mateixa, posar tota la documentació al servei dels usuaris. Que tota la documentació que va entrant doncs estigui sempre mínimament descrita perquè se sàpiga què hi ha i posar-la a disposició dels historiadors des de pràcticament el primer dia. En pràcticament 40 anys, els fons dels arxius s'han democratitzat, en el sentit que cada vegada els consulta més gent, estan penjats a internet i reben moltes donacions. Els reptes de futur són restaurar tota la documentació antiga i conservar els documents electrònics. Els documents en el futur no serà un document, una pàgina, sinó que un document serà uns enllaços informàtics, que una cosa està aquí, l'altra està allà, l'altra està allà, i la connexió d'aquestes coses farà un document. Com es conserven aquestes connexions? S'hi treballa, però serà una dimensió diferent. La nova seu de l'Arxiu Comarcal del carrer Baldric, que s'inaugurarà probablement el 2014, està pensada per donar servei a la ciutat durant els propers 50 anys. I també els expliquem que el Museu de la Ciència i de la Tècnica a Terrassa ha inaugurat una nova exposició. La mostra està dedicada a la revista Ibèrica i es podrà veure fins a l'1 de desembre, una publicació que va ajudar a difondre la ciència i la tecnologia al llarg del segle XX. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica dedica una exposició a la revista Ibèrica, editada per monjos jesuïtes i que durant 91 anys va contribuir a difondre el coneixement científic i a documentar la revolució tecnològica que va viure el segle XX. Aquest dimecres s'ha obert la mostra a la Biblioteca del Museu de la Rambla amb una conferència sobre com una edició especialitzada va contribuir a acostar la ciència i la tecnologia als ciutadans. I tenia, a cada número, hi havia un parell d'articles de fons i després hi havia bastantes pàgines dedicades a novetats de tot tipus, notes breus, reproducció de coses de les principals altres revistes del món o acadèmies, etc., ressenyes de llibres, informació de tipus sísmic, meteorològic, astronòmic, vull dir, realment el producte era magnífic, eh? La mostra consta d'uns plafons informatius i d'una selecció dels principals números repartits en vitrines. També hi ha un apartat on poder fullejar i consultar alguns exemplars. L'exposició remarca el paper que va jugar la revista com a eina de divulgació científica i fa un repàs a les tres etapes de la publicació que va deixar de sortir el 2004. Impulsada per l'Observatori de l'Ebre, la mostra destaca alguns dels episodis de la ciència més destacats del segle, així com els millors articles fets per prestigiosos especialistes. Ibèrica va néixer l'any 1913 en una època marcada pel progrés tecnològic i científic. El projecte, el primer de l'Estat espanyol, ha deixat constància amb importants articles de fons de la revolució que ha viscut la humanitat al llarg de gairebé un segle. I com cada dia, temps ara per obrir plana esportiva a tot un seguit d'informacions que ens acosta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Avui em sembla que bloc poliesportiu amb una mica d'hoquei herba, també rugbi. Sí. Però comencem amb waterpolo perquè ja s'inicien les competicions, en aquest cas a Copa Catalunya, però bueno, ja tenim els nostres equips més o menys preparats per començar la temporada. De fet, ja fa setmanes que s'estan ja entrenant, ja han començat la pretemporada,
i hi ha aquest coquet de començar ja a competir i sempre, com sempre, és la Copa Catalunya la màxima competició catalana. S'ha fet aquest dijous el sorteig d'aquests quarts de final de la Copa Catalunya a Mataró, seu de la fase final d'aquesta competició, tant en la categoria masculina com en la femenina, i serà del 4 al 6 d'octubre. L'equip masculí del Club Natació Terrassa s'enfrontarà amb tota probabilitat al Mediterrani. El conjunt del barri de Sants va guanyar ahir per 7 a 19 el partit d'anada de la fase prèvia contra el Sant Feliu. Els de Taninar jugaran primer en piscina contrària el proper dimecres 25, mentre que el partit de tornada a l'àrea olímpica serà el dissabte 28. Per la seva banda, el sènior femení de natació farà el seu debut en la Copa Catalunya contra el Sant Andreu. Dimecres, les noies de Xavi Pérez rebran les barcelonines, mentre que el partit de tornada serà el dissabte 28 a la piscina Pere Serrat. Una altra competició catalana, el Campionat de Catalunya d'hoquei herba, afronta la segona jornada en la categoria masculina. Ho farà aquest divendres a 8:45 del vespre amb un interessant Atlètic Polo a Can Sales, partit corresponent al grup A. Així doncs, els de Roger Pallarols es tornaran a veure les cares en competició oficial amb la seva bèstia negra. Recordem que la temporada passada els barcelonins van eliminar els agrencs a les semifinals del playoff pel títol i els van derrotar en la final de la Copa del Rei. L'Atlètic afrontarà diumenge el seu tercer partit visitant la Gara 35. Al grup B, aquest cap de setmana, es disputaran partits de la segona i de la tercera jornada. El Club Deportiu Terrassa afronta doble compromís, dissabte a casa contra el Catalonia i diumenge al Camp del Júnior. I l'altre partit en representació local serà el Pedralbes Club Egara de dissabte. Més coses. Els socis del Club Natació Terrassa gaudiran d'un 22% de descompte a les clíniques del DRS Dental. El Club Agarenc ha signat un conveni amb aquest grup que té una vuitantena de clíniques a l'àrea metropolitana, una d'elles a Terrassa. L'acord inclou tallers i activitats de prevenció bucodental per a nens, gent gran i personal del club. El Club Natació Terrassa ha firmat un conveni de col·laboració amb el grup DRS Dental, Dentistes de Referència Social. Amb aquest acord, el club donarà difusió i acollirà activitats i projectes socials de DRS. D'altra banda, els socis i també els seus familiars es beneficiaran d'un descompte mitjà del 22% en tots els tractaments a qualsevol de les 80 clíniques que el grup té arreu de l'àrea metropolitana, una d'elles a Terrassa. Que una mica perquè s'entengui vindri a ser com si fos una mútua, que li doni accés a tots els tractaments dentals, amb unes diferències importants respecte de les mútues ja existents. La diferència més important és que aquesta mútua està creada per els dentistes, ho han fet nosaltres mateixos, entren tots els tractaments existents en una clínica dental, aquest és un factor diferenciador molt important amb altres mútues que n'entren alguns, altres sí i alguns no, amb unes tarifes que estan publicades a la web i són públiques. Sota el lema Per un món millor, DRS Dental ha posat en marxa 5 projectes que els socis del club podran beneficiar-se. L'ajut a persones en situació de risc social, tallers d'higiene dental i prevenció per a nens, gent gran i personal de l'empresa i un servei d'odontologia esportiva. El 13 d'octubre comença la temporada oficial pels carboners de Terrassa, que aquest any presenten moltes incorporacions a la seva plantilla. L'equip agarenc debutarà a casa davant el Mataró, després que la Federació Catalana de Rugbi hagi donat a conèixer el calendari de la tercera divisió catalana, dividida en dos grups. Els carboners estan enquadrats en la zona nord i tindran com a rivals, a més dels maresmencs, la Garrotxa, els crancs d'Osona, el Gec B i el Ripoll. L'objectiu del conjunt de David Jiménez passa per optar a la fase d'ascens, tot i que serà una tasca força complicada davant rivals experimentats en categories superiors com el mateix equip de la Garrotxa. I acabem els esports parlant de patinatge artístic perquè el patinador de natació Llorenç Álvarez afronta des d'avui i fins dissabte el Campionat d'Europa Júnior i Sènior que se celebra a la localitat portuguesa de Porto Salvo. Les aspiracions de l'agarenc passen per un lloc en el podi.
Seguirem l'evolució del Llorenç Álvarez en aquesta competició, a veure com li va els diferents programes, el curt, el llarg, i n'informarem, a veure si es pot penjar alguna medalla. I esperem que pugi aquest podi al que feia referència. Els italians són els favorits, les coses com siguin. Però bé, anem a veure si té sort. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies i ens retrobem demà. Vinga, fins demà. Que vagi bé. Adéu, bona nit. Nosaltres parlem ara de l'èxit d'assistència al cicle Som Estiu d'aquest any. I és que més de 12.000 persones han passat per algunes de les 40 activitats que s'han programat enguany. I entre les propostes, el Festival de Circ ha estat una de les més visitades. El cicle d'activitats Som Estiu ha registrat 12.500 assistents a les 40 propostes artístiques que s'han celebrat entre el 5 de juliol i el 13 de setembre. La xifra és lleugerament superior a la de l'any passat, quan es va arribar als 12.200 espectadors. La programació d'aquest estiu ha inclòs els cicles Sons del Temps i Màgia a l'estiu, així com els festivals d'estiu a Sant Pere i de circ, a més d'un ampli ventall de propostes per tots els públics. Responsables municipals fan un balanç positiu del cicle, que ha estat més participatiu que mai, tant per l'afluència de públic com per la implicació dels espectadors, dels artistes i de les entitats, i també per la qualitat de les activitats realitzades. El Festival de Circ ha estat la iniciativa que ha plegat més gent, uns 8.700 assistents entre el 3 i el 5 de setembre. Pel que fa a la programació més general, amb concerts de diferents estils i espectacles familiars, ha registrat una assistència mitjana de 120 persones. L'oferta musical ha tret visitants de fora de la ciutat. El cicle Sons del Temps, amb la celebració de concerts en espais patrimonials, ha assolit el 100% de l'aforament. En el conjunt de les 11 actuacions celebrades s'han comptabilitzat més de 1.400 persones. D'altra banda, la Seu d'Ègara ha estat l'escenari de la primera edició del Festival d'Estiu a Sant Pere, de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, amb 4 concerts i 355 assistents. I d'un cicle que ja ha acabat a un que tot just començarà en pocs dies. I és que diumenge s'inicia la temporada al Teatre Alegria. Ho farà amb la representació de l'obra Jart, un muntatge sobre la vida de Carmen Amaya. Abans, però, s'ha fet una conferència sobre la vida i la figura de la bailaora. Aquest dimecres, la Biblioteca del Districte 3 ha acollit una xerrada de Manuel Veiga. Es tracta de l'autor i també d'un dels actors de l'obra. La conferència ha servit per fer un repàs a la vida de la bailaora del Somorrostro i també com a introducció a l'obra que es podrà veure diumenge. Coincidint amb el centenari del naixement de l'artista, el Centre d'Arts Escèniques porta a Terrassa un muntatge sobre l'univers del Somorrostro l'any 1963. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Tornarem demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. Recordin que també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.